Ara sí que ens adonem del que està passant, però ells, amb l'excusa de la crisi, poden fer el que volen i en qualsevol negociació sempre tenint les de perdre. Què podem fer? És complicat, però tot passa per la unió de la classe treballadora. Encara que és difícil ajuntar-se en alguns sindicats, que no cal anomenar, però sí quan es convoca un acte com aquest, d'avui a Pedreguer, si fórem 2.000 persones, a l'hora de negociar el pròxim conveni col·lectiu a les empreses, els representants dels treballadors tindrien molta més força. Hi ha que fer feina de base i tindre gent darrere per a poder negociar. De tota manera, el primer que tenim que fer és conscienciar-nos i tindre clar que els seus beneficis són la nostra misèria. Gràcies. Vaig a passar-li d'això al Josep. Josep, tu més malei, Tranquil. Hola, primer que parla en un micro. Bé, el primer és saludar els companys de la COS que han organitzat aquest acte. Gràcies per a convidar-nos a la CNT i saludar els altres companys d'altres sindicats que estan així, CGT, COS, i els companys també de l'Assemblea d'Aturats de Pedreguer. Quasi conec personalment a tots els que he anomenat. Voldria parlar-vos una mica, en primer lloc, de què és l'1 de maig. Estem celebrant l'1 de maig, sembla que això sigui una festa que, per gràcia i obra del Ministeri de Treball, els treballadors de l'Estat poden fer festa avui. I no és així. Avui estem celebrant i commemorant i recordant que l'1 de maig de 1886, als Estats Units, a Chicago va començar una vaga per les 8 hores, com ha comentat el company Vicent. Una vaga per les 8 hores perquè se'n treballaven 12, 14, 16 en les fàbriques, sense aturades, senzillament t'alçaves, t'anaves a treballar, acabaves, tornaves a ta casa i et gitaves a dormir. I això era la vida dels treballadors en aquells temps. Per aquest motiu es va començar aquesta vaga, va ser una vaga general increïble, fonamental en aquells temps. Tot el mig oest americà es va declarar en vaga general, perquè eren uns altres temps. Eren temps en què si una empresa despatxava un treballador, tots els seus companys automàticament es declaraven en vaga i fins que no el tornaven a admetre no treballava ningú. Això ja fa molts anys que no es fa, segurament ningú de nosaltres ho ha vist en vida seva, però va ser un dels motius que estiguem celebrant l'1 de maig, és això, commemorar i recordar aquesta vaga. Aquesta vaga que va acabar en 6 assassinats. Els conegueu com els màrtirs de Chicago. Van ser empresonats per la policia en mètodes bruts, es va fer un muntatge increïble, se'ls va acusar d'assassinat, de posar bombes. Realment no van fer res. Tot això s'ha demostrat molts anys després, com sempre, els muntatges policials sempre ixen a la llum, tard o pronte. Tots els que estan fent-se ara avui en dia ixiran a la llum també, tard o pronte. I aquests companys, aquests 6 màrtirs de Chicago, van morir, van lluitar, ells i milers de companys, perquè es pogués treballar 8 hores, perquè els treballadors foren considerats sers humans. Tot això sembla que s'ha perdut una mica. L'1 de maig, ara l'aprofitem per anar de càmping, d'excursió, anem a la muntanya, anem a la platja, mirem la tele, tots tenim tele i és meravellós, però pense que l'1 de maig és per a recordar tot això. Tenim que saber-ho. Això no es dona a les escoles, apenas es dona als instituts. És una cosa que pense que tots els treballadors haurien de tindre en ment. Els que tenien la sort de fer-se 8 hores o menys, ho devem a aquestes persones. I hem de lluitar dia rere dia perquè els companys que estan fent 10, 12 i 15 hores en l'hostaleria o en un centre comercial, que no les facin, que facin 8 hores també. Aquesta és la nostra feina. Hem de solidaritzar-nos, hem de recolzar els companys. No només vindre així, sinó que quan sapiem que un company, un treballador té un problema, puguem anar a la porta de la seva empresa i lluitar per ell, donar la cara per ell, perquè som germans. Com a mínim, per als que ens oprimissen, tots els treballadors som igual. Vos parlo en nom de la CNT també. Com vosaltres sabreu, la CNT és un sindicat anarquista, fem anarcosindicalisme. Nosaltres no rebem cap subvenció de l'Estat i n'estem ben orgullosos. La veritat és que allí anem, ho diguem, no rebem ni un cèntim de cap organització estatal, de cap organització empresarial, de cap organització social. Ens financem mal que bé, bé que mal, en el que paguem els treballadors que en formen part. I, com vos dic, la CNT és un sindicat anarquista. El que volem nosaltres no és que es reformi l'Estat, o que l'Estat siga bo amb nosaltres, o que els empresaris siguin mitjanament bons amb nosaltres. El que volem des de la CNT és la desaparició de l'Estat, la total i absoluta abolició i derogació de l'Estat i de totes les seues institucions.
perquè les persones tenim altra feina que anar cada 4 anys a votar i que estiguen 4 anys burlant-se de nosaltres. M'enteneu? El que volem és una altra cosa. És una revolució social. I no és una utopia perquè ja s'ha fet. En aquestes terres s'ha fet la revolució social. Així va ser l'any 36, així va haver col·lectivitzacions, col·lectivitats. Així els treballadors van prendre el poder. I prendre el poder no és manar d'un, sinó prendre el poder és manar de tu. És ser lliure. Aquest és l'objectiu de l'anarquia, que és el que la CNT és el que preconitza. No voldria fer-me més pesat, perquè ja no me'n recordo de res més. Deixeu que peguen a mireta i si no hi acabe. A veure, sí. I això és tot. Vinga, moltes gràcies. I vinga ara, que vinga, que jo ni ho sé. Bon dia. Jo vaig a parlar-vos en nom de l'Assemblea Aturats. Fa al voltant de 2 anys iniciarem un projecte de l'Assemblea Aturats i Precaris de Pedreguer com a eina necessària per alliberar-nos de la situació de precarietat laboral en què ens trobem. La mutació i adaptació del capitalisme a la realitat actual ens obliga a trobar fórmules complementàries d'organització i les assemblees d'aturats són una d'elles. Però ningú va dir que el camí fora fàcil. Eixa precarietat laboral que ens dificulta l'organització com a classe treballadora, unida a la desmobilització a la que ens hem malacostumbrat, és la que ens està dificultant la construcció d'alternatives i la lluita contra la pèrdua de drets socials i laborals. Eixa dificultat també ens afecta a la pròpia assemblea. Per això necessitem més que mai la col·laboració de tots i totes per la construcció d'eixes alternatives, perquè només des de la solidaritat podrem alliberar-nos com a persones. Aquestes alternatives passen per donar-li la volta a les imposicions de la Unió Europea, la troika i els interessos dels poderosos. Fa uns anys es va encarregar l'agricultura, de la que vivia part del nostre poble, obligant-nos a malvendre la terra per a construir sense cap mena de control ni sostenibilitat. I ara ens trobem que ni tenim agricultura ni tenim faena. I tenim un muntó de cases buides que no podem pagar. I encara hem de ser nosaltres qui paguen les conseqüències. Per això cal que potenciem l'economia social, el cooperativisme i un model realment sostenible, per poder portar nosaltres, i no ells, el control sobre el que produïm i treballem. Exigim plans d'ocupació destinats a crear llocs de treball estables que puguen estar baix el nostre control, i no plans d'ocupació per a sobreviure uns mesos i tornar a la mateixa situació de precarietat anterior. Però no només es tracta de treballadors en precari i atur, allò que ens afecta a la classe treballadora. També les hipoteques, els tancaments de serveis d'urgències i retalls en sanitat, retalls en ensenyament. Estan fent negoci de les nostres necessitats, de les nostres vides. Mentre ells es donen milions d'euros públics, hi ha persones que s'estan suïcidant perquè no poden més. Recordem fa poc el company de Pego de la plataforma d'afectats per la hipoteca que es va llevar la vida fa unes setmanes. Per tot això, a la classe treballadora no ens calen cursets d'autoajuda ni que ens ensenyin a fer currículums. A la classe treballadora ens cal el repartiment del treball i la riquesa. Ens cal organitzar-nos, eixir al carrer i exigir el que és nostre. Ningú ens vindrà a donar-nos res fet. Clavem-nos això al cap. Espereu. Per tot això, és imprescindible que ens organitzem i treballem conjuntament, perquè pot ser que avui tenim feina que ens permet tirar endavant, però demà estem sense feina i sense casa, per a que tots aquells que venen darrere nosaltres es troben una societat molt millor de la que ens hem trobat. Gràcies. Bon dia a tots. Una cosa que jo volia dir per l'Associació d'Aturats i Precaris de Pedreguer. Sí que van anar a Pego i van anar a altres pobles, més o menys a poder dir la nostra idea. Trobem bé el que es fa des de l'Ajuntament de donar unes beques a persones, unes beques que duren 3 mesos, ara trobo que han arribat a cada persona. Trobem que es pot fer, que no està mal el que estan fent, però sí que podria fer-se d'una altra manera, no siga pa per avui i fam per demà. Sí que es podria arribar a altres classes de projectes, en aquests diners, fer-se d'una altra manera, i sols dir això. Bueno, i una altra cosa, que es traguen ja l'hotegues de la presó. El Josep Castelló diu que vol dir-nos unes paraules. No en nom d'ell, en nom d'altres.
Bon dia, molt content d'estar així amb vosaltres. Vaig a limitar-me a llegir un comunicat que m'ha passat a la plataforma d'afectats per... la plataforma per la sanitat pública de la Marina Alta. Diu el següent: el lema d'aquest 1 de maig és pa, treball i habitatge, i ben bé podíem afegir salut per a tots. Eixa salut que ens estan furtant utilitzant la crisi com a excusa. Una variant més de l'estafa monumental que estem patint tots. Avui, immersos en la crisi econòmica, social i política, amb tanta gent patint, la Plataforma de Sanitat ha volgut estar en les manifestacions plurals amb pancarta pròpia per a deixar ben clar que no podem oblidar un dret tan fonamental dels treballadors i les treballadores a l'hora de lluitar per tot allò que havíem aconseguit i ara estem perdent. És per això que estem portant endavant una campanya de conscienciació ciutadana. La campanya es diu La privatització mata i es basa en 4 premisses. 1. L'aplicació de models de gestió privada és exclusivament ideològic, sense cap tipus de justificació econòmica. 2. La privatització és una estratègia d'erosió contínua per acabar aconseguint el desmantellament del sistema de salut. En aquest context de crisi, l'atenció sanitària és més important que mai per als més desprotegits. Solament la conscienciació i la pressió ciutadana pot parar aquest procés. Perquè volem una sanitat per a totes les persones, també els immigrants i els aturats, perquè volem una sanitat de gestió pública directa, reversió de totes les privatitzacions, perquè volem una sanitat optimitzada on s'aprofiten de veritat tots els recursos públics, perquè volem una sanitat transparent, participativa i de gestió democràtica. Nosaltres paguem, nosaltres decidim. Perquè volem una cartera de serveis àmplia i equitativa, amb la despenalització de l'avortament. Perquè volem una sanitat que no estigui segrestada per la indústria farmacèutica, amb dispensació directa de medicaments als centres de salut i una indústria pública per als medicaments màgica. Per tot això lluitem i per tot això diguem fora les empreses de la sanitat, fora Marina Salut. Volem anunciar també que la plataforma Volem anunciar també que la Plataforma per la Sanitat Pública de la Marina Alta està organitzant pel 12 de juny una manifestació a Pedreguer per a demanar el centre de salut nou. Firma el comunicat Plataforma de la Sanitat Pública de la Marina Alta. Però com algú ha comès l'error de deixar-me el micro, jo diré també les paraules ara sí en nom meu. El més important ja està dit. Jo, que soc molt major, ho he sentit moltes voltes i em limitaré a soles a 2 frases. Quan per edat i convicció una persona com jo ha lluitat en temps de Franco contra una dictadura i van aconseguir una democràcia que creiem satisfactòria. Quan després de molts anys les circumstàncies et creen certa frustració perquè en principi la democràcia no tenia la qualitat que ens hagués agradat i a més no estava tan consolidada com creiem. Quan una Constitució que alguns suposaven acceptable ha anat sofrint distintes lectures retrògrades i modificacions no democràtiques, un comença a perdre l'esperança d'una societat millor. Comprovar que, en les actuals circumstàncies, n'hagi un moviment com el CUP, que lluita per les llibertats del nostre poble i pels interessos de la classe treballadora, es renova l'esperança i la confiança en el futur i un sent que encara està viu. El CUP és com un llebeig que bufa de sobte un dia de calilla i basca del mes d'agost. El meu poble lluita, conseqüentment, el meu poble està viu. Gràcies i endavant. Gràcies, Josep. Ara mos farà al Parlament Alicia Moragues, de la COS. Bé, m'he quedat molt emocionada, que paraules més boniques. Que bé que parleu en Pedreguer. I bé, com m'ha presentat el company, jo soc Alicia Moragues, soc membre de la Coordinadora Obrera Sindical i ara vos llegiré un xicotet parlament que he preparat expressament per aquest dia per al poble de Pedreguer. Un any més, un altre 1 de maig, organitzacions i persones de l'esquerra independentista i anticapitalista ens apleguem als carrers de Pedreguer i a la resta dels països catalans per commemorar un dia històric de la classe obrera i la seva lluita per tal d'enderrocar i superar el sistema capitalista. Nosaltres, els anticapitalistes, no volem que el 1 de maig esdevinga un ritual ni una rutina,
ni una processó, ni un festival de globus i banderoles. Nosaltres, els anticapitalistes, el 1 de maig el recordem la tradició de la lluita de la classe obrera d'arreu d'anys i anys. Avui fem un homenatge als màrtirs de Chicago, com ha dit el company, i a les treballadores de la fàbrica tèxtil del Triangle Shirtwaist de Nova York. Avui també recordem a més de 1.127 treballadors que han mort en l'enderrocament de l'edifici de Rana Plaza de Bangladesh. Avui, de fet, recordem tots els treballadors que han estat explotats al llarg de la història, que han mort i que moren cada dia víctimes del capitalisme. Per a nosaltres, els anticapitalistes, el 1 de maig és una diada reivindicativa, de lluita, de protesta, de dignitat, de demostrar la nostra força als carrers i a les places. Nosaltres, els anticapitalistes, reivindiquem que tots els dies han de ser 1 de maig, per a eixir al carrer, per a defensar els nostres drets, per a reivindicar que som la classe treballadora i que només esdevindrem lliures enderrocant el capitalisme i el patriarcat. El 1 de maig ha de servir per a recordar quin és el paper històric que li pertoca a la classe treballadora, la destrucció de l'estat burgès. Aquest sistema suposa opulència i privilegis per a una minoria explotadora i explotació, misèria, opressió i imposició per a la majoria explotada. Com a classe treballadora hem d'avançar cap al repartiment i la socialització de les riqueses i el treball i cap a una societat sense classes i sense gèneres. Ja han passat 7 anys des que esclatà l'enèsima crisi, una més de la història del sistema capitalista. Han passat 7 anys i les conseqüències es noten cada dia més sobre els treballadors. Ella també es queixa. Des del començament d'aquesta nova crisi, els grans mitjans de comunicació, els altaveus del capital, no han parat ni un moment de repetir-nos que per eixir de la crisi calien més retallades, més sacrificis, però només per a la classe treballadora. En els últims mesos el discurs ha canviat. Ara, les ràdios i les televisions no paren de repetir que el pitjor de la crisi ja ha passat, que ara comencen a eixir els verds brots i que n'hi ha senyals de creixement econòmic. Això és mentida. Això és una mentida, que la crisi s'ha acabat. El que volen és normalitzar la pobresa i la misèria. Continua generant-se poc treball i el poc que es crea cada volta és més precari. Continuen els desnonaments i els suïcidis i, mentrestant, els beneficis de les grans empreses i de la banca es mantenen i creixen. Continua creixent l'esquerda que separa la minoria rica de la majoria empobrida. Avui, de nou, la classe treballadora, els explotats, hem de suar sang i llàgrimes per a ells, una minoria visquen en la riquesa i en l'opulència. Avui és 1 de maig i cal recordar que aquest mes tindran lloc les eleccions al Parlament Europeu. Nosaltres, com a classe treballadora, com a independentistes revolucionaris, hem de mostrar el nostre rebuig més gran al projecte de la Unió Europea, perquè és la matriu que genera les polítiques antisocials i repressores en els diferents pobles i nacions que en formem part. Nosaltres, com a classe treballadora, diem no a la Unió Europea per imperialista, per patriarcal, per antidemocràtica i per capitalista. Nosaltres, com a socialistes, diem no a la troika, perquè és qui dicta les polítiques que vulneren els drets humans, perquè és qui planifica les retallades en els nostres drets socials i laborals. Nosaltres, com a feministes, diem no al pagament del deute il·legítim, un deute que ens hipoteca i ens esclavitza. Nosaltres diem no a l'euro, al mecanisme creat per les burgesies europees per afavorir l'explotació internacional del treball. Nosaltres diem no al model de desenvolupament que planteja la Unió Europea, perquè és insostenible a nivell ecològic i mediambiental, perquè no és possible un capitalisme verd, perquè tard o pronte el capitalisme es trau la careta i es mostra com és, salvatge. La Unió Europea no es pot reformar, perquè la seva estructura és capitalista, i el capitalisme no es pot reformar, només destruir. El capitalisme genera pobresa i concentra la riquesa. La nostra alternativa no és, no pot ser, gestionar esta pobresa. Encara n'hi ha sindicats i partits que defensen la tornada a l'estat del benestar. Encara s'encaboten en recuperar aquests escassos drets socials i laborals que gaudíem abans de la crisi. Eixos que defensen l'estat de benestar, el que realment volen és defensar les molles i no es donen compte, o no volen donar-se compte, de la veritable cara del sistema.
Aquest sistema és el responsable de generar eixa misèria que afecta la majoria de la població, mentre que una minoria, els bancs, les grans empreses, les oligarquies, continuen enriquint-se. Per tot això entenem que no es tracta de lluitar simplement contra la troika o contra el govern, que ens sotmet a aquesta i a la seva misèria, sinó de combatre el capitalisme, que és el sistema econòmic que possibilita tot això. Un sistema que contraposa el treball i l'atur, que necessita que n'hi hagi persones sense treball, necessitades d'acceptar qualsevol tipus de faena, fins i tot la més precària. Un sistema que contraposa el treball i el capital i es basa en l'explotació mitjançant el treball assalariat, on la persona treballadora no és propietària ni del seu treball, ni de les seues decisions, ni del que produeix, ni de la riquesa que genera. Davant d'aquest context, les organitzacions anticapitalistes hem de denunciar els còmplices que permeten l'explotació i l'opressió del capital, els jutges, la policia i els sindicats grocs, que venen les classes treballadores. Les cúpules d'aquestes burocràcies sindicals, tant de comissions obreres com de UGT, són les responsables d'un gran nombre de pactes que han posat en venda les poques millores aconseguides per a la classe treballadora, després de molts anys de lluita. Són aquestes cúpules sindicals les que negocien amb els diferents governs, el PP, el PSOE, els EROs, les reformes, les pensions, les reformes laborals. Són Totxo i Méndez els que estan venent els nostres drets a canvi de subvencions per a mantenir la seva quota d'alliberats sindicals. Nosaltres, des de la Coordinadora Obrera Sindical, ens reafirmem. El capitalisme no es reforma, es combat i es destrueix. I de les seues cendres construirem un món just de persones lliures i de pobles lliures. Perquè volem decidir sobre tot allò que afecta a les nostres vides. Perquè volem la independència per a canviar-ho tot. Visca la terra. Visca! Si algú més vol dir alguna cosa, està el micròfon obert per a tothom. I dona. Vinga, va, participeu.